Hola, sóc la Marta de Casa Mariol. El nostre celler és un celler ja de tercera generació, ubicat a Batea, la Terra Alta. Ens dediquem a elaborar vins monovarietals perquè ens agrada que les varietats s'expressin tal qual són, que mostrin les seves singularitats. I a més, representem cadascuna de les varietats amb una etiqueta de color diferent, simplement per fer-vos-ho molt més fàcil. El vi que presentarem avui és el Syrah Reserva. És un dels nostres vins estrella. A més, ha sigut recentment guardonat amb la medalla de bronze als Premis Vinari 2020, cosa que ens enorgulleix moltíssim. El Syrah Reserva de Casa Mariol és un vi negre elaborat 100% amb raïm de la varietat Syrah, amb el seu posterior repòs en bota. És un vi que en nas notareu notes de fruita madura, de pansa, mermelada de figa, de cirera, de fruits negres i també notes de cacau, de pebre i d'ameles garrapinyades. En boca el trobareu molt cremós, és com si fos vellut, a més és molt rodonet. I amb què ens el prendríem? Combina molt bé amb un roast beef, amb corder al forn, amb un risotto de bolets o amb qualsevol formatge que sigui una mica cremós. És perfecte per una barbacoa o per prendre amb un entrepà de pernil. És un vi negre singular que encanta a tothom i que transporta a viure l'instant. Espero que el gaudiu molt. Gràcies.